Hola, sóc la Clara. Us recomano aquest conte a les ovelles del Nico. Havia una vegada un nen que no es podia dormir i la seva germana li va dir que comptés ovelles i ell ho va fer. Però una ovella no volia saltar i va anar a saltar a corda i les altres també van fer el que elles volien mentre que el Nico dormia al mig del conte. I us la recomano perquè els dibuixos són molt macos. Hola, em dic Núria i us recomano aquest conte perquè els dibuixos són molt bonics. Un nen es diu Anton i tenia molta set, va començar a beure aigua i l'àvia va dir que s'ofegaria, que li sortiria l'aigua per les orelles. El pare que s'ofegaria i la mare que li sortirien granotes a la panxa. I l'àvia va tenir raó i li va començar a sortir tota l'aigua per les orelles. Va fer una barca en Tano per anar nedant per la casa i l'àvia es va pujar la llum, el pare a la barca i la mare al terrat. Però el pare també tenia set i va començar a beure aigua i li van sortir dos granotes a la panxa, que una es deia amunt i l'altra baix. I la mare va obrir la porta i tota l'aigua va sortir cap a baix. I en Tano, quan va tenir ganes de beure aigua, va començar a beure una mica d'aigua i llavors li va deixar de sortir aigua per les orelles. A ti t'agrada la llei? Sí. A mi també. Per què? Perquè a vegades me'n fan riure les històries i també perquè els dibuixos m'agraden molt. I a ti? Sí. Però per què? Perquè m'agraden les històries. Què fas quan estàs avorrido? Llegir un conte. Jo a vegades també.